Els somnis pesen, gràvits, deslliuraran fantasmes. L'heroi s'escaparà de la pantalla i abraçarà l'espectador mig calb que amaga boca i ulls al mocador del sexe. Ai, l'alegria de la noia que descorda els botons de la camisa de l'acomodador d'un cinema de nines. Tothom tindrà el que busca, ningú sabrà què troba. Déu s'estrufa els pèls del gat. Somriu. No tinc escapatòria. I estic cansat. Remena el gos la cua i aixeca les orelles. Fosqueja. Vés a saber qui ve. Gràcies.